Sí, la lluita per la victòria va ser emocionant. Diumenge no ho va ser tant dissabte. Els castellers de la Vila de Gràcia eren els grans favorits i van enllestir el seu programa per la via ràpida. Els barcelonins van descarregar els dos millors castells vistos en aquesta jornada, el 3 de 8 i sobretot el 2 de 8 en forra, a més del 4 de 8 per endur-se clarament la victòria. El podi el van completar els marrecs de Salt, que amb el 3 de 8 van aconseguir la segona posició, i els segons d'Osona i els nens del Vendrell, que van compartir la tercera, amb el 4 de 8 com a millor castell. Menció especial per als xiquets del Serrallo, que tot i quedar últims en aquesta jornada van completar el millor castell de l'any, el 2 de 7, i a les dues rondes finals van intentar l'inèdit per ells 3 de 8, que els hagués pogut acostar al podi de la jornada. Un castell, però, que van haver de desmuntar les dues ocasions.